Casasses, alguna vegada, ha dit que la poesia catalana comença amb prou, perquè la poesia catalana comença amb el llibre de Miquel Amat de Ramon Llull. També és veritat que, en certa manera, després d'uns segles no massa lluïts, la poesia catalana recomença en vers, i més particularment en el vers de Verdaguer. En aquest llibre hi coincideixen totes dues personalitats, la personalitat de Ramon Llull i el seu llibre de Miquel Amat, i la personalitat de Verdaguer, que versifica alguns dels càntics teòricament deguda a les jerarquies eclesiàstiques, d'altra banda també les civils, i que va desencadenar una mica la crisi de l'afer, diguem, Verdaguer. De la manera com aquestes perles es van convertir en certa manera una taula de salvació o en un mode de sortida per Verdaguer, és molt millor que en parlin l'Enric i l'Agnès, que són els que han fet l'edició, i que estan també en condicions d'explicar-vos quin és el mecanisme de la feina que han fet, com l'han feta. Les perles és un llibre que Verdaguer va deixar fet però no publicat, és un llibre que es va publicar pòstumament. Sí, també. En aquest volumet que es deia Jacinto Verdaguer, perles del llibre de Miquel Amat d'en Ramon Llull, pròleg d'en Miquel de Sensoliver, amb censura. I en allà, a l'arxiduc, la idea que li proposaven en Verdaguer és que fes un poema èpic sobre el Ramon Llull. Però en allà ell va veure la Miquel Amat, que és el gran llibre en la poesia del Ramon Llull, un dels cants d'amor més forts de la tradició europea, com el Càntic dels Càntics o el Centre de la Creu, amb la forma aquesta especial sempre del Llull. I en allà a Miramar Verdaguer va sentir una mena de felicitat i d'harmonia amb tot aquest paisatge tan espectacular i bonic de la costa nord de Mallorca, de la Tramuntana, de la Serra de la Tramuntana, sentint l'esperit d'en Ramon Llull, que li van començar a venir les primeres perles aquestes. Després les va acabar a Barcelona, però ja li va venir la idea d'anar fent aquesta obra, i aquí ja ell ignora tots aquests avatars de la seva lluita. A vegades realment quan hi ha dues opcions, la segona, que el que ha posat després, és la millora, però a vegades és molt interessant veure. També seria guapo un dia fer l'edició facsímil del manuscrit aquest i veure com ell jugava entre les diferents possibilitats. Dona molta... És molt guapo de veure aquesta... com fa la millora, o a vegades hi tatxa l'altra, o no, o la deixa sense tatxar perquè dubta entre les dues, i una passada és en pluma, hi ha coses amb llapis... I que en el manuscrit dona diverses opcions. Sí, o sigui, hi ha uns esborranys que són molt confusos, i després hi ha un manuscrit on ho passa net, però al passar-ho net encara hi ha un lloc que deixa l'espai en blanc i després l'omple amb llapis més tard. Hi ha poemes sencers que els tatxa. I els torna a fer, o sigui, encara no és ben bé una edició per anar a impremta, però ja és, diguem, passada en net.